Amb el català, què hem de fer amb el català? I a vostè, com a mallorquina, també li pregunto perquè darrerament ha estat notícia també aquestes vagues de fam, jubilats per Mallorca, davant de les mesures del govern balear, del govern de Bauzá. Com està el català? Doncs el català està, jo crec que el català està malament. I això jo, com a autora en llengua catalana, sempre penso que tenim els dies comptats. És a dir, tenim una pressió tal pels grans idiomes, pels aquests idiomes majoritaris, no sols pel castellà, sinó per l'anglès, que realment les llengües petites necessitarien molta més cura, necessitarien molta més possibilitat. No sé com s'hauria, no dic que les llengües petites haguessin d'estar subvencionades, això seria una animalada, però sí l'interès, per exemple, per ensenyar des del principi literatura, perquè ensenyant literatura als nens, perquè posant literatura a les escoles, els nens llegeixen. I una de les maneres que les llengües no es perdin és quan tenen darrere un gruix de cultura important. I en aquest sentit jo crec que la lectura és fonamental. A les escoles